L'IES Bisbe Sivilla d'Ensenyament Secundari, Batxillerat i Cicles Formatius és el centre públic de Calella, Sant Pol i Sant Cebrià, on els vostres fills rebran un ensenyament de qualitat, gràcies al seu equip docent especialitzat i amb llarga experiència pedagògica. Inaugurat fa 30 anys i hereu de l'antic Institut Laboral, ha estat durant molts anys el centre educatiu de referència de l'Alt Maresme. Disposa d'un gran jardí arbrat i un pati prou espaiosos perquè els alumnes puguin esplaiar-se sense haver de sortir a l'exterior. Els espais interiors són grans, ben il·luminats i ventilats, com no solen trobar-se en edificacions més recents. El nostre centre és pioner en l'aprofitament de l'energia solar, tant pel consum intern com a la comercialització. En aquests moments podeu venir aquí a estudiar l'educació secundària obligatòria, l'ESO, de primer fins a quart curs, el batxillerat en la modalitat del científic, el tecnològic, de la salut, l'humanístic i el social, i cicles formatius. L'oferta que tenim ara de cicles és de grau mig, activitats físico-esportives, cuina i restaurant, i cicles formatius de grau superior, agències de viatge i informació i comercialització turística. Pel que fa a l'ESO, l'horari és partit de matí i tarda, venen aquí 3 tardes a la setmana. I en canvi, el batxillerat i cicles formatius és un horari intensiu de 8 a 2:15 amb les tardes lliures. De moment, aquest curs, pels cicles de grau mig de cuina i restaurant, estem utilitzant les aules pràctiques de la fàbrica Llobet. Tots esperem que el pròxim any ja puguem fer el trasllat d'aquestes aules pràctiques aquí a l'edifici del Bisbe i estiguem tots junts. Aquí sempre treballem molt, moltíssim.
Bàsicament, el primer que considerem és la relació amb els pares i per això, a través de les tutories, el que fem és un seguiment i del treball dels alumnes mitjançant, a principi de curs, una entrevista individual parlant amb els pares i amb els alumnes. Llavors fem un seguiment de la seva evolució durant el curs i qualsevol problema, esdeveniment que hi pugui haver, de seguida ens comuniquem amb els pares. Fonamentalment podem destacar els 5 punts importants que tenim en compte. El primer de tot és el control de l'assistència. Passem llista i les absències que hi ha, de seguida les comuniquem als pares i truquem a casa per veure per què no han vingut els alumnes a l'institut. El segon és aquesta atenció individualitzada que fem. També és molt important l'atenció que fem a la diversitat d'alumnes que tenim. Després tenim una col·laboració amb l'Associació de Pares i Mares, l'AMPA, també permanent. I per últim, que el Consell Escolar es caracteritza perquè és totalment democràtic i participatiu. Per un costat tenim el taller de teatre com a activitat extraescolar, que hi poden participar tots aquells que els hi agradi el món del teatre. Per una altra banda tenim totes aquelles sortides que organitzen els diferents departaments, que això doncs, seria molt extens parlar de tots, però aquesta és una programació que es fa des de principi de curs i tenim sortides al teatre, a l'auditori, al microscopi electrònic. Fa poc els alumnes de grau superior, del cicle de grau superior, varen estar a Madrid a Fitur. I bé, totes les sortides que es programen des dels departaments. I per últim hi ha les jornades culturals, que estem ara la setmana que ve a punt de començar-les, i aquestes jornades consisteixen en uns tallers que poden participar tots els alumnes, que participen en diversos tallers, que venen monitors especialitzats aquí a fer-los, i sortida a la neu, que poden anar a esquiar també els alumnes de l'ESO, del batxillerat i cicles formatius. També hi ha organitzat aquesta setmana un viatge de fi de curs pels de segon de batxillerat que ja acaben i se'n van de l'institut i els s'acomiaden. I llavors també, de cara al juny, hi ha un viatge de fi de curs pels de quart d'ESO. Bé, espero que aquest vídeo us hagi agradat i serveixi perquè estigueu més informats i conegueu més bé tots els estudis que podeu realitzar aquí a l'Institut Bisbe Sivilla de Calella. Nosaltres, a l'equip de professors, estem treballant per donar un ensenyament de qualitat i gratuït a tots els alumnes que vinguin aquí. I només em queda dir-vos que us espero a la jornada de portes obertes el dia 9 de març per als alumnes de l'ESO i el dia 11 de maig pels cicles formatius i batxillerat. Moltes gràcies i estem a la vostra disposició.